espera un moment, que s'aixugui una mica la suor. Està com a los profesionales. Seriosa, val? Mirant aquí tota l'estona i ara un petit somriure. Mirant aquí, molt bé. No, quin esport t'agrada? Quin esport m'agrada? Sí. El tenis. Qui t'agrada, que m'agrada? Un, dos, tres, va, jo t'ajudo. Més, més, més! Vinga, una, dos, tres, ja. Molt bé. Tres, dos, un, content. Perfecte! Endavant!